Hola a tothom i benvinguts. Avui ens submergim en una idea fascinant. Com podem dissenyar els nostres paisatges no com a projectes aïllats, sinó com a sistemes vius, harmònics, que treballen a favor de la natura, i no en contra. Aquesta és la gran pregunta, oi? Com podem col·laborar amb la natura en lloc de lluitar-hi constantment? Bé, doncs, aquest és el repte que la planificació del paisatge integral intenta resoldre. Anem a veure com ho fa. D'acord. Abans de posar-nos mans a l'obra amb els detalls, és superimportant entendre la filosofia que hi ha al darrere. Perquè això no és només una tècnica, és un canvi de xip, una manera completament diferent de veure i d'interactuar amb la Terra. Aquí tenim la definició, però el que realment importa són dues paraules, generalista i holístic. Pensem-hi com si fos un director d'orquestra. El director no toca tots els instruments, oi? Però entén perfectament com han de sonar junts per crear una simfonia. Doncs aquest enfoc fa el mateix. No es fixa en una sola cosa, sinó que busca l'harmonia del conjunt. Exacte. És com un metge que mira tot el cos, no només un símptoma aïllat. No pots entendre el cor sense pensar en el sistema circulatori, o el sol sense entendre el pendent ni l'aigua. Tot, absolutament tot, està connectat. Molt bé, anem a la part pràctica. Com es comença? Doncs el primer de tot és aprendre a escoltar, a entendre què ens està dient el terreny. Hem d'aprendre a llegir la seva història. Tot arranca observant aquests tres grans pilars del paisatge, i estan íntimament lligats, El pendent és el que determina com es forma el sol i, per descomptat, cap a on va l'aigua. Si entenem bé aquesta base, ja podem començar a construir un disseny que tingui sentit. Però no ens quedem aquí, l'auditoria va molt més enllà. Ens convertim en una mena de detectius del paisatge. Les males herbes, per exemple, ens diuen molt sobre la salut del sòl. Les cicatrius d'un incendi ens expliquen part de la seva història. I, sobretot, busquem els tresors que ja hi són, com un riero o un petit bosc, per protegir-los i fer-los brillar dins del nostre disseny. I aquí és on passa la màgia. L'auditoria no és només una llista de dades. És un mapa que ens porta directament a les solucions. Tenim un pendent molt pronunciat. El risc d'erosió és claríssim. La solució? Terrasses. Cada problema que identifiquem en realitat ja porta dins seu la llavor de la seva pròpia solució. És un procés d'una lògica aclaparadora. Fins ara hem parlat del terreny, però és clar, un paisatge no està complet sense les persones. Un disseny pot ser brillantíssim sobre el paper, però si no s'integra de manera orgànica amb la vida de qui l'habita, simplement no funcionarà. Pensem en una cosa tan simple com les tanques. L'enfocament de sempre és imposar una quadrícula rígida com una cicatriu sobre el paisatge. En canvi, l'enfocament integral dibuixa línies que ballen amb els contorns del terreny. El resultat no és només més bonic, és que és infinitament més funcional. I aquest punt és absolutament clau. No estem simplement canviant l'aspecte d'una propietat. Estem creant un ecosistema viu que transformarà la biologia del lloc i, inevitablement, l'estil de vida de les persones. És una transformació profunda que va des de les rels de les plantes fins a les rutines de cada dia. I clar, perquè aquesta transformació tingui èxit, el disseny ha de tocar de peus a terra, ha d'estar ancorat a la realitat de les persones. Quins són els seus valors? De quins recursos disposen? No podem dissenyar un sistema que necessiti habilitats que no tenen o que no estan disposats a aprendre. Un bon disseny és aquell que la gent pot fer seu de veritat. Perfecte. Ja hem escoltat la Terra, hem entès les persones, i ara què? Doncs ara toca posar-ho tot sobre el paper. Arriba el moment de convertir tota aquesta informació en un pla director detallat, un pla que es pugui executar. Aquest pla director és el nostre full de ruta. Comencem amb les artèries del sistema, les rutes d'accés, que han de ser eficients. Després hi col·loquem els òrgans vitals, les estructures. A continuació hi afegim la vida, les plantes ideals per a cada racó. Protegim els tresors naturals que ja hi eren. I finalment, la clau de volta de tot plegat, un pla de gestió perquè el sistema pugui créixer i evolucionar amb el temps, guiat per la gent que hi viu. Per anar acabant, és vital entendre que aquest disseny no és un punt final, no és una foto estàtica, és tot el contrari, és el començament d'una relació dinàmica. Aquí tenim l'essència de tot. El canvi de mentalitat més gran és passar de preguntar-nos què puc treure d'aquesta terra a preguntar-nos com podem prosperar junts. L'objectiu final és crear una ecologia productiva on la natura i les persones es donin suport mútuament, en una relació que regenera i que beneficia a tothom. Us deixo amb aquesta idea per reflexionar-n'hi una estona. Una pregunta que, de fet, resumeix tota la filosofia que hem explorat avui. Què passaria si els nostres paisatges estiguessin dissenyats per donar-nos suport?
i nosaltres estiguessin dissenyats per donar-los suport a ells. Gràcies per haver-me acompanyat en aquesta anàlisi. Wiki Radio, la radio internacional en